Bona tarda. Aquest cap de setmana, el món de les startups de repartiment a domicili s'ha vist sacsejat per una notícia colpidora que, sens dubte, cap analista de pa sucat amb oli i amb dos dits de front hagués pogut preveure. Getir, l'empresa turca de comandes a domicili ultraràpides, que a finals de 2021 es va instal·lar a Barcelona i a altres ciutats del territori espanyol, anuncia pèrdues milionàries en els primers trimestres d'aquest any. En la mateixa línia, la startup alemana Gorillas i, fora conyes, nom literal de l'empresa, que malgrat els nostres esforços des de l'equip de redacció de Palla Bacara, no hem pogut corroborar que no hagi estat fundada per un grup de babuïns neoliberals enfarlopats amb aforismes de Paulo Coelho i Milton Friedman. La startup Gorillas, dèiem, des de l'any passat s'havia embarcat en el negoci de comandes ultrasòniques a la capital catalana, a tancar la persiana. Els ara ex-treballadors de l'empresa asseguren que van estar notificats del tancament i de llur acomiadament per un missatge a través del canal de WhatsApp de l'empresa, entitulat Gorillas for the Wins, amb dues zetes i varis emojis de bitllets de dòlar amb ales i ganyotes amb ulls de dòlar traient la llengua. L'equip de Palla Bacara ha tingut accés privilegiat al contingut del missatge, on es pot llegir el següent. Puta vida, tetes, amb B alta. Se acabó el chollo, no hay money pa'l body. Os diría que estáis despedidos, pero técnicamente sois autónomos, lol, así que a chuparla. Hemos tirado al container vuestras cosas, podéis pasar a recogerlas. Merry Christmas. Postdata. Yusef, nos hemos fumado el paquete de Camel que te dejaste en la taquilla durante la fiesta de cierre que hicimos en el Hotel Vela. Menudo fiestón, havia cada paibon? Molts dels integrants del canal de WhatsApp han mostrat el seu disgust amb la notícia, escrivint com a resposta bro, punts suspensius, escrit B-R-U-H i pronunciat brr. El diari La Vanguardia ha preguntat als dirigents d'ambdues empreses per esclarir els motius de les pèrdues dels seus respectius negocis. El president de l'empresa Gorillas ha afirmat que el motiu es deu a que les comandes no es duen a terme amb suficient velocitat, que 10 minuts d'espera és massa estona per a la generació Z i que en aquest lapse ja has tingut temps de fer dues stories a Instagram i una dansa trambòlica a TikTok queixant-te de la impossibilitat d'independitzar-te, mentre el Josep, a qui li han robat el Camel que es fumava entre comandes, es deixa la vida fent derrapes a l'Eixample sota la pluja en una escena digna de Todo Gas 3, BCN Drift. El president de Getir, Nazim Salur, afirma que malgrat les pèrdues i les dificultats del sector de comandes ultraràpides, seguiran apostant per un model d'ultraexplotació laboral per esquivar les inspeccions de treball i les multes per incompliment de la llei. Salur ha dit que tenen una solució per enfortir el seu model empresarial. D'ara en endavant, els treballadors de Getir hauran de fer comandes en un DeLorean que els permeti viatjar en el temps. Per descomptat, el DeLorean correrà a càrrec dels propis treballadors. Salur afirma que ja han implementat aquesta nova estratègia empresarial durant els Jocs Olímpics de 1992, amb un èxit que l'empresa qualifica d'esperançador. Ara bé, el president de Getir també reconeix que aquest model encara està en fase beta i que la seva implementació general haurà d'esperar degut a alguns problemes i paradoxes temporals que s'han trobat a l'hora d'establir aquest nou sistema de comandes. Un dels principals problemes que ha detectat la startup turca és la dificultat de preveure el moment exacte en què arribarà la comanda. Varis repartidors han enxampat els seus clients posant les banyes a les seves parelles i algun treballador afirma haver repartit una pizza del Papa John's a casa seva quan ell era encara un nadó. El repartidor en qüestió està consternat pel fet de descobrir que els seus pares tenen, o més aviat tenien, un gust gastronòmic tan cutre i una manca de dignitat com per haver-lo obligat a menjar una pizza del Papa John's, un establiment que considera de baixíssima qualitat. Ara per ara el repartidor s'ha demanat la baixa, malgrat que com a autònom no té cap mena de dret ni de dignitat laboral, o ironia, i estudia la possibilitat de demandar els seus pares per abús psicològic i malnutrició. Sumat a aquests problemes que assenyala l'empresa, l'Ajuntament d'Atapuerca ha emès un comunicat a la premsa després d'haver trobat restes de patates i McNuggets fossilitzats, juntament amb un embolcall del McDonald's als jaciments neolítics. L'Ajuntament acusa a Getir d'incivisme i vandalisme per la pintada que s'ha trobat a la cova, on s'hi pot llegir Yusef was here. En resposta, l'empresa Getir afirma que està al corrent de la comanda que van fer els Homo sapiens que vivien a Atapuerca fa milers d'anys i fa responsable l'Ajuntament d'Atapuerca de l'impagament de la comanda. Getir ha emès una factura de 2 trilions d'euros a l'Ajuntament, justificant que es tracta dels 15 euros del menú Big Mac original, sumant-hi 14.000 anys d'interessos anuals. Sembla ser que l'aposta per tecnologies i paradoxes temporals de Getir s'ha fet ressò en altres sectors de l'economia startup. Uber, l'empresa de neoexplotació de transport, afirma que no es volen quedar enrere i que han llogat l'accelerador de partícules del CERN per intentar jugar a la ruleta còsmica en un intent de fer implosionar l'univers en si mateix. El president d'Uber, Dara Khosrowshahi, ha donat més detalls sobre la finalitat d'aquesta operació.
El nostre model de negoci, diu, es basa en el fet de transportar els nostres clients d'un punt de l'espai a un altre. Així doncs, si ens carreguem el concepte d'espai euclidià i l'univers es concentra en un punt infinitesimalment petit, s'eliminaran de cop totes les distàncies i el propi concepte d'espai-temps. Creiem que si tenim èxit en la nostra operació, estarem en mesura de poder cobrar una factura desorbitada a tots els habitants de la Terra i a tots els éssers intel·ligents d'aquest univers. En resposta a aquestes afirmacions, el president de Globo ha criticat la seva estratègia i ha dit que estan abocats al fracàs. El president de Globo, Oscar Pierre, ha dit que l'empresa ja va estudiar aquesta estratègia de manipulació temporal fa temps, però que la van desestimar la seva viabilitat comercial degut a problemes metafísics i ontològics dignes de la dialèctica de Hegel. L'empresa ha publicat un informe on detallen aquestes dificultats d'implementació. L'estudi afirma que durant una comanda, un repartidor va viatjar tan enrere en el temps que, després del Big Bang, més aviat abans, no ho sé, el nostre equip assessor de físics quàntics de la redacció de Palla Bacara no ha aconseguit aclarir-ho del tot. En tot cas, més enllà del Big Bang, el repartidor de Globo es va trobar a Déu estirat al sofà amb una bossa de ganxitos mirant Too Hot to Handle versió en latina. En veure el repartidor, Déu va acusar-lo d'haver arribat tard, tot i que el concepte de temps no existia en aquell moment, i va dir que el burrito del Taco Bell que havia demanat estava fred, tot i que el concepte de temperatura i energia encara no existia. Així que Déu no va deixar propina. Davant d'aquest esdeveniment, l'estudi conclou: si un ésser omnipotent i benevolent com Déu no és capaç d'apreciar els nostres serveis, no val la pena perdre-hi el temps, literalment. Per altra banda, en aquest univers, Globo només reconeix una sola deïtat, el totpoderós capital. Com a últim detall en l'afer, l'equip de Palla Bacara ha pogut entrevistar en exclusiva el repartidor que va trobar-se amb Déu i ha descobert que es tracta ni més ni menys que d'en Josep, que després de ser acomiadat va optar per repartir a Globo. Josep ha dit que després de l'incident ha fet les paus amb Déu i que de tant en tant queden per fer unes partides al Fortnite. El repartidor de Globo ha dit que Déu és un noob i que cada vegada que Déu perd abandona la partida en un acte que qualifica com a rage quit còsmic. I bé, fins aquí les notícies d'actualitat. Abans, però, des de l'equip de Palla Bacara volem aprofitar aquest espai per fer una breu reflexió. El fracàs del model de les startups d'ultraexplotació laboral, que sembla imposar-se en l'economia dels nostres temps, ens preocupa fins al punt d'esgarrifar-nos. A més, vés a saber com, però tot això segur que fa pujar el preu de la palla, que com veureu al final del programa, va molt però que molt cara, caríssima. Davant d'aquesta situació, molts analistes ja comencen a salivar amb tota la parafernàlia marxista-leninista ortodoxa, proposant fusilaments i revolucions necessàries, que des del programa saludem i subscrivim, però que també jutgem insuficients. Des de Palla Bacara creiem que hi ha una altra via, la via catalana, és a dir, la rauxa. A aquestes startups de merda se'ls ha de respondre i combatre amb la mateixa merda ideològica que ells ens venen. Una merda tan absurda i tan estrambòtica que els hi faci explotar el puto cap. Així doncs, cridem tots, rauxa o barbàrie? Rauxa o barbàrie! Bona nit, bon dia o el que sigui. El que sigui. El que sigui, depèn de quan escoltis això, si és que algú ja escoltant. Joder, vaya paranoia, no, lo de Déu. És increïble, vull dir, el nostre equip estava allà com... Uau, fascinant, però el capital seguia existint, o sigui, seguia existint la moneda, no? O sigui, no existia l'espai-temps, però la moneda sí, no? això, vull dir, d'alguna manera va com demostrant les teories neoliberals, vull dir, és que al final no hi ha món després ni abans del neoliberalisme, i això el Josep ho ve a confirmar. El Josep ho ha viscut a prop. És que em cau molt bé el Josep, és un tio, quan em vaig entrevistar amb ell era un amor de persona. Un crac. Bueno, Martí, el Martí és el que... Ara ens parlava, Martí Puig-Oveda, perdona, Ferran Llistosella, i això és Palla Bacara. No sé si teníem una cita per començar, una cita d'un personatge il·lustre... Cèlebre, intemporal, intempestiu. Sí. Sí, a mi m'agradaria, o sigui, m'agraden les coses inactuals, que no tenen temps, però avui us proposo una cita que té una data de caducitat molt concreta, vale? A mi me la pela el Mundial, no tinc ni puta idea de què ha passat ni quan es juga, res. Bueno, que Espanya ha palmat amb Marroc, això sí que aconteixement. Ho he vist de retruc, tio, ni m'he enterat. Només he vist a Twitter el pavo que dient en català, joder, bueno... Moltes gràcies! Exacte. Bé, el Josep està inspirat en aquest tio, secretament.
Haig d'anar al Mohamed a que em talli el cabell, tio, a felicitar-lo, dir-li gràcies per guanyar... De la meva part, fes una abraçada o un gest. Gràcies per fotre'ls aquesta pallissa. Aquesta Exacte. Perdó, Martí. No, el que deies que jo, no sé tu, Ferran, però a mi me la pela a saco el Mundial. Infinit. Però hi ha una cosa que sí que m'interessa. I és que trobem a faltar, jo crec, un personatge il·lustre com és Mariano Rajoy. Se'l troba a faltar? Rajoy Brey, Ojo. Rajoy? Mariano Rajoy Brey. Es diu així? Sí. Hòstia. Mola, el segon cognom, tio. És impotent. D'entitat, Sí. No és qualsevol cognom, No és qualsevol. I aquest tio, pues, joder, trobem a faltar les seves cites, tio. Vull dir, passar un diumenge veient allà el noticiari com la basura de tron que ha dit. Però el bo és que el tio, vull dir, ha dit, joder, la penya em troba a faltar, clamen el meu retorn, i el tio ha escoltat les veus dels espanyols. El clamor popular. Exacte, ha escoltat el clam popular i ens ha regalat una perla, un diamant en brut, una cosa que és exquisita, tio. Vale? No sé, en un diari que es diu El Debate, que no tinc ni puta idea, vull dir, fins fa 2 segons. El Debate. El Debate. Crec, espera, tio. El Debate entre tu i jo, no? Perquè no ho sé, tio, en un diari. Però, molt bona acció comercial per aquest diari, perquè aquest diari no el coneix ni Cristo, però clar, si fots a Mariano Rajoy però siguin les seves merdes, no? Jo crec que... Però te'l mires. El tio ha fet una jugada mestra. O sigui, sí que és una jugada mestra, Una jugada mestra de dir, buah, anem a contractar el LOL més LOL dels LOLs. Sí. Vale? Però crec que això era com el primer partit que... O sigui, la cita aquesta fa referència, crec que al primer partit que va jugar a Espanya. Crec, no sé, m'ha fet molta mandra mirar-ho. T'importa el futbol una merda i Espanya... Encara més. O sigui, que hagi perdut, me n'alegra moltíssim, Però això és el moment d'eufòria, no? I la cita diu així, és que comença de manera increïble. Es mi primer comentario en la sección de Así fue o no, secció del diari. Lo más importante es que el resultado de hoy ha sido magnífico, casi insuperable. Títol de l'article. Casi insuperable. Ojo, 7-0. El partido todos lo han visto. Superioridad total de España. Costa Rica no la tocó. Dos datos que merece la pena destacar. Ojo, el golazo de Gavi y los inteligentes y buenos cambios para dar descanso y juego a algunos futbolistas importantes. El tio ni s'ha molestat a dir quins. Ni s'ha molestat. No sé quins són. Me la pela. Me la puto pela. Y ojo. Un comentario para listos. Aquí, ojo. Aquí ja no es dirigeix a tothom, El tio aquí ja... demostra la seva finesa com a analista. Que diu, ara vaig a per un segment de la població concret. Aquí té la seva audiència i el tio perfila i diu no, només pels llestos. Jo no parlo per tothom, Exacte. Tothom, o sigui, jo no soc un... Ja sé que em pilla i ja sé que no. No soc un heroi de masses. Jo soc un incomprès i parlo als que... Sí. Un comentario para listos. Habría quien diga, bueno, Costa Rica es Costa Rica. Sí, pero Arabia Saudí y Japón eran Arabia Saudí y Japón y fueron capaces de ganarle a Argentina y Alemania. Espera, que queda poco. Aquí no hay enemigo pequeño. Y ahora lo que nos importa es el futuro. Solo una palabra. ¡Cuidado! El próximo es Alemania y Alemania... És Alemanya. És Alemanya. Sí, quin ús de les tautologies, tio. Increíble. Y acaba. El que antes ganaba siempre y hoy casi siempre. Mariano Rajoy... Mind-blowing, nen. És un puto filòsof del llenguatge, tio. Joder. O sigui, aquest pavo s'ha llegit a Wittgenstein, les investigacions filosòfiques... Wittgenstein, retira't. Exacte. Tens un context. Ludwig. Aparta... Acuéstate, no, Ludwig. Exacte, tio. Aquest pavo, o sigui, bàsicament... És un puto geni, és una espècie de Hegel del llenguatge. Joder, sí. El que deies tu, tio, l'ús de les tautologies em sembla magnífic, espectacular. És una cosa, o sigui, fa subjecte, el verb ser i predicat. I el predicat és el mateix que el subjecte, tio. Sí. Fora, peta el cap, tio. Que la propietat del subjecte sigui ser el mateix subjecte. És una cosa loquíssima. Jo crec que el tio es fa uns diagrames a casa, saps? Tipus, aquesta frase se l'estudia. A és A. A és A. B és B. Això ho deia Fichte. Sí, clar. Buf, et peta la ment, tio. És una locura. I m'encanta l'obertura. O sigui, tu ets puto expresident del govern espanyol. Ja, tio, és puto expresident. I comences, este es mi primer comentario en la sección Así fue o no. Así fue o no, que també diu molt del to gallec del tema, no? Así fue o no. ¿Quién sabe? Nos la suda. Sí. M'encanta, tio. Bàsicament el tio és una espècie de... com...
diguem-ne, és Parmènides, tio. El ser és Sí, o no és. sí. És Parmènides contemporani, tio. És agafar una tautologia, que una tautologia és una cosa que és absurda, que no ens dona més... És això, és agafar el predicat i posar la mateixa informació que el subjecte, no? Sí. Però és fer una tautologia però que allò tingui una profunditat, tio. Jo només diré que el trobo. Alemanya és Alemanya. Tu i tothom, Martí. Tu i tothom. Tio, però és que fins que no he llegit això no m'he adonat de quan el trobo a faltar, saps? Estava alguna nit que no podia dormir, hi havia algun neguit, algun núvol negre que em passava pel cap i no sé què és, tio. Hi ha alguna cosa que des de fa mesos que no puc acabar de tancar l'ull, tio. Vaig llegir això i vaig dir, hòstia puta, és que em faltava. Alemanya és Alemanya, joder. Alemanya és Alemanya, clar. És que ho vaig pillar tot, tio. O sigui, a partir de llavors estic en el Nirvana, constantment. O sigui, no he baixat d'allà. Estic en la il·luminació divina. Normal, És que aquí no ho sé, tio. Mariano, chupa Melano. Sisplau. Anem amb fracassos estrepitosos. Let's go, baby. Què ens portes avui, Martí, a fracassos estrepitosos? Doncs avui a Palla Bacara, Ferran i estimats oients, us portem un fracàs ben sucós, que com sempre ens serveix d'exemple, no pas per evitar caure-hi nosaltres mateixos, ja que som i serem sempre uns putos fracassats de la vida, sinó que us portem aquest fracàs per riure'ns de les desgràcies dels demés, que com a mínim ens fan més suportable la nostra misèria inapaivagable. Vale? I a més, Ferran, a tu t'agradarà molt aquest fracàs estrepitós, perquè el protagonista d'aquesta història... Perquè sóc un fracassat? No. Vale. Perquè... No ens comencéssim a insultar. No arribem a aquest punt. Vale. Però a tu t'agradarà molt perquè el protagonista d'aquesta història és ni més ni menys que un franxuti il·lustrat i una mica il·luminat també. Vale? O sigui que avui, malgrat l'estima que li tinc a aquest país de xovinistes postestructuralistes, tens llicència per rajar gratuïta, tio. O sigui, raja tot el que vulguis dels francesos, vale? Sort que m'ho dius, perquè si no hagués rajat dels francesos, tio. Exacte, no sé. Per això jo et veia amb el morrió, en plan, tinc ganes de... Si no em dones permís, jo no rajo dels francesos. Exacte, avui, tio, tot el permís que vulguis, vale? Vale. En César Piti, que fa francès. Sí, que ara venen coses heavies. Llavors, abans de començar, vale? Us faré un petit tràiler conceptual d'aquesta història per fer-vos una idea de per què aquest fracàs ens és rellevant i d'actualitat. El fracàs estrepitós d'avui es tracta de la història d'un simp. Vale? Un simp. Llavors, pels qui no us soni aquest concepte, suposo que tu, Ferran, no ni puta idea, tio. Vale, simp és un neologisme extret de les profunditats més esglaiadores de Reddit i 4chan, de l'internet més... Vale. Que fa por. Vale, que veus caques, pitjor. Membres no preguntis, deep web. Vale? Llavors, el Urban Dictionary, vale, defineix el simp com a persona que dedica molt més del necessari cap a una altra persona per tal de guanyar la seva simpatia o estima, fins al punt d'arribar al cringe absolut i desmesurat. Vale? Un primo de tota la vida, no? No, sí, però elaborat. Hi ha un corolari. Vale? És un subnormal, però bàsicament t'has d'imaginar el simp prototípic com aquell ésser que en el 99% dels casos és un home, vale? Que no ha vist la llum del dia ni el mànec de la dutxa en els últims 3 mesos i que amb les mans arrebossades de chetos tecleja obscenitats a la streamer de ton en una fantasia amorosa digna d'una novel·la eròtica de fulletí del segle XIX. Vale. O sigui, tio, que hi ha una streamer, ai que guapa, no sé què, i que dona pasta, i que, saps, en plan, tipus, que vol la seva atenció... Sí. Això és un simp, un tio que ho dona tot per una tia o per una altra persona, vale? Un puto primo, però primo... Pagafantes enorme, però... Sí, tu ho has dit, és que m'ho has dit molt bé, tio. O sigui, un simp és un pagafantes, però amb el rotllo obsessiu aquest d'anar fins al final. Però sí, és un pagafantes, vale? Llavors, a més m'encanta perquè la segona accepció de l'Urban Dictionary de la paraula simp la defineix com a man who puts the hoes before the bros, vale? Vale? És un tio que posa the hoes before the bros, vale? Que us estalvio la traducció literal, però l'expressió aquesta, hoes before bros, ja sabés, per definir el simp de manera brillant. Sí. Llavors, però jo penso que el simp, en realitat, no només ets un simp quan t'obsessiones cap a una altra persona, sinó que també es pot ser un simp cap a altres entitats més abstractes, com ara Déu, els partits polítics, o creure en el lliure mercat i en la mà invisible d'Adam Smith, vale? Per exemple. Vale? Doncs bé, el protagonista de la nostra història és un simp de la ciència. Vale. Aquests n'hi ha molts, Hi ha molts. Però aquest és com un simp, o sigui, un pagafantes heavy.
Llavors, és una persona que ho va donar tot per la promesa d'un coneixement que ens il·luminés els misteris de l'univers i que, com veurem, la ciència li va fotre una bona botifarra de pages a la cara, vale? Com tot bon sim. Llavors, estem al segle XVIII a la França prerevolucionària. La França que a mi m'agrada. Exacte, la més guai. La bona. La bona. És l'any 1725 i a la regió de Coutances, que com que no és París, ens la suda on estigui la mapa, ens la pela, vale? Neix Guillaume le Gentil. Guillaume le Gentil? Guillaume le Gentil. Guillem el Gentil. No, sí, però no. O sigui, bàsicament, per evitar ser un puto pedant que s'obstina a pronunciar les coses en el seu idioma original, com la penya que diu: tio, aquest estiu vaig anar a Los Angeles, vaig començar una story a Instagram i va ser amazing, vale? Sí. Doncs li direm Guillem el Simpàtic. Va, vale. Guillem el Simpàtic perquè simpàtic. Epa! Vale? Ojo, que aquí hi ha un joc de paraules. Ojo, t'he vist bé. Vale? I ja veurem com de simpàtic és el Guillem. Vale. Total, Guillem el Simpàtic neix en un context de grans canvis socials i de convulsió política. I sobretot en el moment en què la il·lustració pren força a Europa i es comencen a valorar el saber i la ciència. Bàsicament, la penya va pensar, això de cremar bruixes s'ha passat de moda. És com molt boomer, saps? Sí, és boomer, sí. Ara la ciència és el que es porta, és com el TikTok d'aquella època. Sí. La ciència, els nostres pares cremaven bruixes, però nosaltres tot el contrari. Vale? Total. Joder. Sí. Cremar bruixes és a l'UVHS, no? Exacte. Vale. L'MP3 era... Sí, exacte, l'MP3. El metaverso era com la ciència, tio. Vale. I el tio va trobar en l'astronomia el TikTok del seu moment. Sí. Vale? Total, que el Guillem es posa a empollar a saco i gràcies als seus estudis que no m'he molestat a buscar, vale? M'ha fet pal, a qui l'importa? Arriba al màxim prestigi com a científic de l'època, vale? Li donen una posició, una cadira tal, a l'Acadèmia de les Ciències de França, vale? O sigui, com a científic no pots anar més al que això, no hi ha res. I a més recordem, detall important, que aquesta posició és vitalícia, vale? No cal. Això sí que mola, tio. És vitalícia, o sigui, tu arribes allà i ja està. O sigui, ets per tota la vida com el funcionari, tio. No sé si aquí a Espanya el Tribunal Constitucional també és vitalici. No ho sé. Als Estats Units sí, el Tribunal. Als Estats Units ja tenen la merda aquesta, sí. Però en tot cas, el tio arriba i ja està, ho tens tot. Sou de per vida, prestigi, vale? Total, que arribem als voltants de l'any 1760, quan la comunitat científica del moment es proposa calcular la distància entre la Terra i el Sol. Vale? En aquell moment no se sabia exactament i volien com precisar-ho. Que t'hi pares a pensar, i no és pas una beneïtura, però, o sigui, francament, a mi no m'hagués agradat gens viure en una època on aquests dubtes intrascendents no es poden resoldre consultant la Wikipedia, d'on té el 90% de la informació sobre Guillem el Simpàtic. Vale, sí. O sigui, algo que dius, hòstia, que tonto. Que no t'has llegit papers, tio? De cara al públic, sí. Vale. De cara a portes cap endins, no. Vale. No és un dit de Wikipedia. Quan molt era de YouTube, però ja és molt. Total, que... Bueno, arribem a l'any 1760, no? Estem a això, el 1760, i aquesta data és important. El 1760 és important perquè a l'estiu de l'any següent, el 1761, es podia observar el trànsit de Venus des de diversos punts de la Terra. Vale? No em preguntis com, però sembla ser que observant com un planeta passa per davant del Sol pots calcular la distància entre la Terra i el Sol. Però clar, tots els científics de l'època, els científics guais, estaven a Europa. Vale? Així que van haver de buscar algun pringat de ton perquè anés a la ciutat de Puducherry, a la Índia, a observar un puto punt negre que amb prou feines és visible, vale? Pues passant del Sol. Sí. I qui va ser el primo que se'n va encarregar d'anar cap a la Índia per la ciència? El nostre estimat Guillem, el nostre simpàtic Guillem. Vale? Ja us dic que era simpàtic aquest tio. Però clar, en aquell moment, per anar a la Índia, era un viatge que portava mesos. Així que el nostre Guillem, estimat previsor, va fer les maletes, es va acomiadar de la seva dona, se'n va anar cap a Puducherry 15 mesos abans del trànsit de Venus. La típica gent que no li agrada arribar amb el temps just, no? O sigui, jo crec que el tio volia arribar com per fer-se el cafè abans. Clar, ara. Com mitja horeta abans, que mires els missatges, doncs mires, jo què sé, Twitter... Et relaxes una mica, sí. El xile, fas el pitichuelo... Sí. Que si no, tio, posar-te d'aquí de... a cara perro, tio, és una mica difícil. Que arribes i que... A mirar coses. No, tio. A mirar astres. No. Tio, 15 mesos. Allà, 15 mesos, tio. Total. Fins aquí, tot bé. Però, primera entrebancada, vale? En aquell moment va esclatar la Guerra dels 7 anys, una de les tantes guerres que enfrontar França amb Anglaterra. O vaja.
Vale? I tot i que Puducherry, aquí a ciutat on havia de fer l'avistament, era una colònia francesa, les aigües índies estaven en conflicte amb altres colònies britàniques veïnes. Crec que és així, perquè no m'he molestat a mirar-ho. Sí, guerra perquè sí, no s'importa. Sí. No sé, hi havia els anglesos per allà fotent castany. Sí. El cas és que era perillós prendre la ruta directa cap a Puducherry i van haver de fer una volta. Vale? Què passa? Que per desgràcia, el dia de l'avistament del trànsit de Venus, Guillem el Simpàtic es trobava encara en alta mar, cosa que va fer gairebé impossible fer observacions fiables. O sigui, el tio està a alta mar i amb el moviment... Joder, no sé clar, què... és que fa va i ve, tio. Sí, que és una putada, perquè t'hi penses i dius, has estat 15 mesos viatjant. O sigui, no, en plan, 15 mesos i... És que és un puto any i mig. Sí. Però bueno, això, el tio es passa 15 putos mesos per arribar a la Índia, per fer una observació, i va, i el dia del trànsit tot el seu treball se'n va a Norris. Però, epa, no oblidem que Guillem el Simpàtic és un simp, i un simp mai tira la tovallola. Ara. Vale. Què passa? Que el següent trànsit de Venus tindria lloc al cap de 8 anys. Vale? És el que passa cada 8 anys, no sé què... Què són 8 anys? Res, o sigui... Jo vaig tardar gairebé 8 anys entrant en la carrera. 2 dies. 2 dies, tio. O sigui, se'm va fer superràpid. Mires enrere i dius, què? Com? Què? Oh. Sí, era ahí, tio. Estava al bar fent una birra i dius, conyo, que soc graduat i... Ja no sé què fer amb la vida i faig un podcast amb un col·lega de la uni. El Guillem està fent l'equivalent. Quan és un podcast, tio, me'n vaig a la Índia. Sí, exacte, sí. Joder. Total, que es perd el trànsit i arriba a la Índia. I el tio es va dir, per què tornar a casa amb la meva dona, amb els meus col·legues... Que la peti la dona. Amb el meu sou vitalici a París. Passo. Em quedo aquí. Tot per la meva estimada ciència. És que és un simp, tio, és que és un puto simp. Un pavo normal és tornat cap a casa. El tio, com a bon simp, es queda allà, vale? O sigui que el tio decideix instal·lar-se a Puducherry i esperar 8 putos anys per observar una puta taca al sol per poder saber quants putos quilòmetres està a la Terra del Sol, vale? Jo pensaria, en sèrio és tan important originar-ho? O sigui, no pot fer el becari de torn? Doncs no senyor, em quedo aquí i esperar. No pot enviar-li una carta a algú de la Índia que opiri? Ja, exacte, no, el tio és com, haig d'estar allà... I Venus només es pot mirar des de la Índia? LOL, no? O sigui... No, es podia veure des de molts punts del món, però algú havia d'anar a l'Índia. Saps? Perquè hagués per com... Per corroborar, clar. I ell... És que és un simp, tio. El tio va dir, jo m'encarrego. Jo sóc el de la Índia. Hold my beer. Sí. I me'n vaig. Ho puc veure des del jardí de casa meva? Sí, però jo sóc el de la Índia, tio. Sóc el que ho corrobora des de la Índia. És que puto gilipolles. A més, tot això em fa pensar que el tio tampoc es devia estimar gaire la seva dona. Perquè és en plan... Poquet. Poquet. Bueno, ahir vaig mirar Interstellar i és una mica com el d'Interstellar, saps? Igual el d'Interstellar que diu abandono tota la meva família per no sé quines merdes de salvar el món i tal, no sé quantos. Ara, estàs abandonant la teva família, tio. Ja. És el d'Interstellar, però uns segles abans, tio. Sí. Clar, ho has dit molt bé. Igual no els volia abandonar, però igual era com tenir una responsabilitat molt forta amb la ciència. No, clar, 100%, però el que passa és que quan tu mires la pel·li d'Interstellar t'identifiques amb el pau, dius, clar, tio, salvar la humanitat, però després des de fora dius, lol, no. No, clar, lol, què fas? Arrepentit i dius, en plan, tio, sabies el que venies. No. Estaves una mica cansat de la nena aquella passada, saps? Estava important més aviat. No siguis passada. A més, que la pel·li, el tio torna, es torna a la seva filla, i bàsicament la seva filla diu, no, pira't. I diu, sí. Que el tio diu, torna. Gràcies, tio, uau. Em sentia fatal. Sí, o sigui, t'ho volia demanar. Però si m'haguessis dit, queda't amb mi, hagués dit, uau, la puta, tio. Joder. No, tio, o sigui, què t'he fet, jo? Que bo. Ai, perdó. No, en fi, bueno, total. Que durant els pròxims 8 anys, vale, el nostre Guillem, el simpàtic Guillem, va decidir fer de guiri per les costes franceses de la Índia i va aprofitar per cartografiar la costa est de Madagascar. Vale? En un principi, el tio volia instal·lar-se a Manila, a Filipines, però això t'agradarà molt. Vale. Però, a part de la Índia, no? Bueno, no sé. El tio va dir, me'n vaig a les Filipines, a Manila, per variar. Perquè 8 anys al mateix lloc. Clar. Però què passa? Que les autoritats espanyoles van dir, què? Vaya flipat el franxut aquest, segur que és un puto espia, i el van fer fora, vale? O sigui, el tio... és que clar. Ni una concessió. Total, que el 1768 se'n torna a Puducherry, vale? I arriba l'any 1769. I pensem, vamos, és que ja ho tens. O sigui, 8 anys fent el capullo per les colònies ocupades a la Índia, però com a mínim haurà valgut la pena. Vale? La penya en el futur, quan estigui a tercer de primària fent un treball amb una cartolina sobre el sistema solar i busquin la distància entre la Terra i el Sol, diran, oh, gràcies al Guillem que coneixem aquesta dada de vital importància i que canviarà la meva vida. On estaríem sense el Guillem? On estaríem?
Si és que el tio és un puto amo, un màrtir de la ciència, un crack, un fiera, un heroi. Vale? Però, vet aquí que després de 8 anys va i el dia de l'avistament hi havia núvols. Vale? O sea, en sèrio, tal qual, tanta puta ciència i tanta polla en vinagre i al final un dia rúfol arruïna tota la teva carrera de simp i de loser. T'havia contemplat la possibilitat de que no fes... de que hi hagués núvols, no? El tio va dir, no, ho arrisco tot. O sigui, todo o nada. All in. 8 anys i... O sea, bueno, no sé, qualsevol persona davant d'aquest infortuni s'hagués disparat un tret al cap. Però esclar, el Guillem, el simpàtic, és un simp. I ell no abandona. Ell ho dona tot per la ciència i pensa, bueno, pues res, apa, se'n tornem cap a casa i com a mínim tindré una dona i un sou vitalici a l'acadèmia... Total, què són 8 anys? Que són 8 anys, res. 8 anys més als 15 mesos. No, 8 anys i mig. 8 anys, ja. No. Bueno. No, clar. O sigui, 9 anys. Sí. Bueno, un prim. Què són 8 anys? Exacte. Total, que... Pues podries pensar, bueno, pues ja està. O sigui, el tio se'n torna a París, amb la seva dona, no? Al final a Marc, però feliç. Pues no, el Guillem en arribar a París l'any 1771, després de 8 anys i mig, 9 anys, perdona, es va trobar que l'havien donat per mort, així que a la merda de la seva posició a l'Acadèmia de Ciències... El tio no havia enviat ni una sola carta, el fill de puta, saps? Ara arriba aquest fet, ara arriba això, però clar, posició vitalícia, però si mors a xupar-la, saps? Sí, clar. Merda. I clar, o sigui, el tio ja havien ocupat la seva posició, un altre pavo, van dir, bueno... Sí. I a més la seva dona, donant-lo per mort, va vendre el seu pis i totes les seves possessions i es va casar amb un altre paio menys subnormal. Evident. Clar. Intel·ligent, va dir puto monger. És que era, no era difícil trobar una persona menys subnormal que casar. No era difícil, és que joder, tio. Tampoc és que es posés Tinder, saps? Saps? No es va esforçar gaire. No va haver de baixar-se Tinder el ni... llistó estava baixíssim. Sí. El primer, tu! Exacte. Però tio tenia molt fàcil. Sí. O sigui, no la podia cagar aquí, no la podia cagar. Bueno, no sé com es deuria sentir en aquell moment el nostre Guillem, el simpàtic, però no crec que el tio es pogués sorprendre de la seva desgràcia, vale? Perquè per un cantó, vale, el pavo era subnormal, però tampoc subnormal extrem. Bueno. Espera. Perquè durant els 8 anys, clar, ella havia enviat cartes a París detallant les seves aventures, vale? Què passa? Que degut als conflictes del moment, aquestes cartes mai van arribar, vale? O sigui... El tio no es va sorprendre, no?, de no rebre resposta? Això és el que anava. És que sempre tipus, o sigui, estàs 8 anys fora, no reps ni una puta carta de la teva dona, ni de cap dels teus companys de ciència i dius, pues tot bé. Que sé. O sigui, què collons esperava el paio? Tranquis, el xil, és que... Vale, aquí la meva conclusió, o sigui, la meva interpretació és la següent. Jo crec que com a bon franxuti que era, el tio es pensava que era el puto malic del món, vale? I que a París, la seva dona i els seus companys es van passar 8 anys dient com, on és el Guillem? On és el Guillem? Vol segar. Exacte, saps? En plan, com si no tinguessin vida pròpia ni 2 dits de front, saps? Es van passar 8 anys en plan, tipus, on està? En fi, no sé. O sigui, tot això, vale? És la història d'un puto sim, un gilipolles, un subnormal, I vale? com va arribar allà, què, tio? O sigui, vale, la història... Bueno, vull dir, spoiler, al final... crec que va recuperar gràcies al rei la seva posició, després de batallar... Però la seva dona no. La seva dona no. Es va casar amb una altra tia. Ja, no sé. Bueno, aquella sí que era subnormal. Sí, no sé. Jo volia deixar la història aquí, però m'has preguntat i no... Vale. Bueno, però tot això... Perdó. No, que està bé. Però, no sé, bueno, en fi. Fins aquí el fracàs estrepitós del programa d'avui. Vale? Però quina és la moraleja? O sigui, quina és la lliçó? Vale? Doncs no sigueu un puto simp. No sigueu francesos, joder. Això per un cantó, vale? Però jo... O sigui, sí, ja. Si fos una teva secció ho podries dir, però, vale. però jo li tinc una certa estima, vale? Perdó. Per mi la lliçó és no sigueu uns putos simps, vale? La ciència està guai, sí, segur, però no sigueu subnormals i no ho deixeu tot enrere, vale? Sobretot si es tracta de calcular la puta distància de la Terra al Sol. Vull dir, no sé, si em diguessis alguna cosa pràctica, encara, jo que sé, curar el càncer, crear robots que ens facin la feina per nosaltres, o qualsevol merda científica amb un mínim valor pràctic, doncs vale. Però joder, tio, o sigui, per calcular la puta distància al Sol, que faci igual, tio, no val la pena. No cal anar a l'Índia, tio, no cal que hi hagi 1.000 persones corroborant-ho, tio. Exacte. Però vaja, espero que els nostres oients siguin menys retrasats i més simpàtics que el Guillem, el simpàtic. I fins aquí la
fantàstic. Fragues estrepitós. Per no haver confiat en un... Podrien haver contactat amb algú que estigués a la Índia i dir-li... Amb un científic de la Índia, també és molt eurocèntric, això. Ha d'anar al gavatxo allà a comprovar-ho. Sí, clar, tio. Home, tio, contactar amb un índio, tio. Però si estem al segle XVIII, tio, estem al Ja, 1700. clar. O sigui, no hi ha hagut ni la Revolució Francesa, tio. O sigui, que va anar a un indi li van a donar la tasca aquesta. I parlant de revolucions, ara ve la bona revolució. Amb Stalin no passava. Bueno, doncs amb Stalin no passava. És una secció fresqueta. Sí, bueno, a mi m'agrada molt aquesta secció. Jo tinc ganes de saber què ens portes avui. No és gens antiquada. I ara, Sempre actual. amb Stalin no passava, ens vanagloriem de portar-vos una dosis petitona d'ansietat, d'acord? Petita, Només molt petita, d'acord? Una apologia acrítica del formalisme més que rincló i una notòria nostàlgia pels temps que no hem viscut, d'acord? És una mica l'esperit d'aquesta secció és això, una nostàlgia per temps que no hem viscut. Després d'una recerca documentada, perquè m'he documentat... Molt documentat, jo et crec. No en Wikipedia com tu, però... he mirat papers, tio. Clar, l'equip de redacció està allà sempre... Tot el que diem, o sigui, està documentat, està justificat. Tu diràs. Doncs després d'aquesta recerca documentada, lectura de papers, conferències i aquestes merdes, hem pogut constatar que el que va dir, la persona que va dir temps passats sempre foren millors, era retrasat. Segur. D'acord? És que segur. Era retrasat. Que en català correcte s'hauria de dir Enric Vila. D'acord? Ai, perdó. Comenten la redacció que retrasat en català es diu retardat. D'acord? És important la correcció. Suc normal. Suc normal. Suc normal. No, però és important que insultem en propietat i en català correcte. Sí, sempre. Bé, el que va dir que els temps passats sempre eren millors era efectivament un retardat. Ara bé, els retardats a vegades tenen raó, tio. De la qual la claven. Sí. Per pura estadística, Sí. per pura estadística. I saps quan sobretot tenen raó els retardats? Quan? Quan a través d'ells parla el cansament i la ràbia, d'acord? Que acostumen a ser els millors barems per discernir entre el que és correcte i el que no, d'acord? Quan a través teu parla la ràbia i el cansament és quan tens raó, encara que siguis un puto subnormal. I els subnormals que els hi passa? Que a vegades els hi parla, a través d'ells parla, la ràbia els hi parla. Ok. Vale? No hi ha ningú més savi, des d'aquesta òptica, que un vell decrèpit, un descregut, un cansat, d'acord? Vale. Qui no ha dit amb 15 anys? El col és una merda, almenys quan treballes et paguen. La puta veu. Vale. I el pollavella de torn que s'escolta aquest xavalet de 15 anys, aquest adolescent granícul, pensa, et canvio lloc quan vulguis, puto subnormal. Sí. Pajillero de merda, saps? És que és com una mica la mentida de sobre la puntita. Pues d'aquestes mentides que es van reproduint com un puto virus i la gent les compra, saps? Pues el que jo vull dir aquí és que el polla vieja, que és a totes llums un retardat, d'acord? Moltes vegades quan parla a través d'ell la ràbia, com quan li diuen al pajillero aquest de et canvio lloc quan vulguis, pajillero de merda, té raó. Quan parla a través de la ràbia, encara que sigui subnormal, retardat, té raó. Sí, és una passió, sí, ho veig sempre. Per tant, per molt Enric Vila, retardat que sigui el senyor que insulta l'adolescent, el primer té tota la raó. A vegades els temps passats són millors encara que siguin millors només perquè eren més joves o encara no havien nascut. A vegades els Enric Viles del món tenen raó. Qui ho hagués dit, a vegades és com aquestes conclusions que perden el cap. Aquesta secció, per la qual hem considerat, després de 3 programes, fer una presentació solemne com si això fos qui sap què i no una palla mental pròpia del que s'apropa. Zero. És la crisi dels 30. No ens apropem, estem molt lluny. Buah, jo estic super a prop, tio. Jo m'hi sento ja com saps? No, farà, estem molt més. Pues aquesta secció pretén fer el subnormal amb la nostàlgia. És a dir, riure'ns del present a través del passat, que en moltes coses és clarament millor. Jo no estic dient que el passat sempre sigui millor, però joder, depèn de quin passat, igual sí. Perquè els anys 80... Però Sí, això... Va avanço. Un altre amb Stalin no passava. Vale. Per exemple, amb Stalin no passava que els calvos anaven a Turquia a posar-se pèl del cul a la closca. D'acord? El Martí no en té ni puta idea d'això, perquè es podria fer una rasta amb els pèls del cap i del cul. És a dir, una rasta única que combinés els abundants pèls del cap amb els escassos que hi té el cul, perquè t'he vist el cul i el tens força pelat. Quan vas vist el cul, tio?
Hòstia, estic intrigat. No he vist el cul, tio. Però saps que no hi havia pensat, tio? Podria fer una rasta... Clar, tu podies fer una rasta unitària, saps? Que seria com un penjoll, tio, una tassa. Clar. Si podies agafar pel pèl i... Clar, sí. És genius, és genius, tal qual, tio. com una tassa, sí. Sí. No... I, ojo, que no estic dient... No sé si s'acaba de pillar, No proposo una rasta llarga, d'acord? Sinó una rasta que tingui un origen doble, d'acord? Tu, fill de puta, tens tants cabells que els pots fer servir de paper de vàter si un dia, jo què sé, Déu no ho vulgui, tens una emergència al MUC, d'acord? I aquesta d'acord? Una emergència produïda per una substància random adquirida a la plaça aquella del costat del MUC, Túrbia, a més no poder. Aquella plaça del dimoni, Shady, del dimoni. dark, o sigui... Vale, aquella plaça és el dimoni. Lo mejorcito, tio. Aquella plaça és, no sé, És la perdició. és Satanàs. És el setè nivell de Dante. És l'infern. És aquella plaça. És l'infern. Doncs bé, en aquella plaça on si mai t'han fotut el pal, si mai t'han robat alguna cosa, mai has perdut alguna cosa, si mai has comprat un gramet d'alguna cosa o tal, no has viscut a Barna. No he tingut la sort que em facin el pal allà. O sigui, que em facin el pal allà. Vale. No he tingut el privilegi encara. Vale, no has tingut el privilegi. Però sí que he anat a Però fer... ja has transitat, en aquella plaça. Martí? Hòstia puta. Vale, doncs el que deia, que tu aquests cabells, els cabells, tens tants cabells, fill de puta, que els pots fer servir de vàter si un dia que estàs al MUC tens una mica d'estrenyiment o una mica de cagarrines per culpa de substàncies que s'ha adquirit en aquella plaça, d'acord? I si no hi ha paper de vàter en aquell puto antro fastigós, com enyoro aquell antro fastigós. Bueno, me'n vaig molt per les blanques. No, però veus, o sigui, una altra cosa que amb Stalin no passaria, tio. I una cosa que prohibiria, si això fos Stalin, és que fessin aquestes subordinades absurdes per introduir perites, tio. Sí, tens raó, tio. Les subordinades em perden, tio. És que això, vull dir, mà de ferro, tio. Em perden les subordinades. Va, d'acord, em disculpo. Bueno, el que anava, vale? Anava amb els calvos, vale? No sé si us en recordeu després d'aquest parèntesis, però... Sí, abans els calvos eren calvos, d'acord? Si ton pare era calvo, resaves per no ser-ho i deies allò típic de la calvície s'hereda per part de mare. Sí, com la polla també. I un dia, de cop, en un estiuet tonto, tots els teus putos cabells queien i passaves a ser el calvo. Ja no eres el Josep, sinó el calvo. T'havies de posar crema de sol a la calva i aguantar els nens assenyalant el que clarament veien a través dels seus ulls innocents com una discapacitat. Bueno, al final els nens i els borratxos sempre diuen la veritat. Clar, i el nen et veu en calvo i et pensa que ets... que tens una... que tens una disability. Saps? O sigui, no estan dient cap mentida, diuen una veritat. Sí. Hay un dia en un estiuet tonto, deixes de ser el Josep i passes a ser el calvo. I ja per sempre, Per sempre, o sigui, no hi ha volta enrere. No. No. Però què passa amb Turquia? Què passa amb Turquia? Vale, el que em molesta, d'acord, és que ara... Què és el que em molesta de que ara vagin a Turquia? Joder, el que em molesta perquè sóc un puto precalvo. Vale? Sóc un precalvo. No sé què dir. Bueno, tio. Gràcies. O sigui, Gràcies, Martí. Jo penso que no, sincerament. Bueno. Bueno. Gira el cap, zero, tio, zero. Bueno, però jo em sento precalvo, mira les entrades. Jo em sento precalvo. Estàs a l'estar-hi... No, però t'ho dic en sèrio, jo un estiuet tonto deixo de ser el Ferran i passo a ser el calvo. Això amb un estiu passa, Martí? I els nens em senyalaran pel carrer a puto calvo. I tindràs raó. No dops els dits. Puto calvo, què li passarà? Té una malaltia? En fi. Vale. Fixem-nos en el substantiu calb. D'acord? En el substantiu calb, bueno, calvo, li escau el verb ser. Soc calvo. Soc calb. Sí. No el verb estar. No, clar. És profunditat etimològica. És una essència, tio. Ets Ara. on ets, no estàs. Ara. Quan et quedes calvo, passes a ser calvo. La calvície defineix el teu ser. No és com estar gras o nerviós. El que eres abans ja no importa. No estàs calvo ara i abans no ho estaves. Ara ets un puto calvo. Ja està, fora d'ell. Doncs Turquia evita a molts calvos la perversitat del ser. D'acord? Si ser calvo és un design, Turquia permet que alguns atravessin la calvície com un estat transitori. Això és heavy, És Sí. com una espècie d'escissió ontològica en la realitat. De sobte, algo que havia sigut essencial i immutable, ara ja és fluid, tio, és El meu postmodern. design és ser calvo. Si vaig a Turquia, el meu design què és? Deixo de ser calvo? LOL, no? Això em molesta, sobretot, perquè no quedaran calvos. D'acord?
el problema que tenim ara és que si existeix la possibilitat de no ser calvo, elegir-ho, és a dir, no anar a Turquia es veu com una condemna autoimposada a romandre en la totalitat del ser calvo. Ho has decidit. Pilles per on vaig? Clar, ho decideix, és com... Si no vas a Turquia estàs decidint ser calvo, quedar-te en el disseny del calvo, quedar-te en la totalitat de la calvície. Ja no és algú que és en tipus, mira, no podies fer res, t'ha tocat la genètica que et toca, i ara és com tipus, que has decidit... Quan vas prendre la decisió de ser calvo? Quan vas decidir que series calvo? Com vas decidir que allò seria un tobogan de polls? Per què vas decidir podem decidir una altra cosa? No? O sigui, LOL. És LOL. Clar, si la penya va a Turquia i pot evitar la perpetuïtat de la calvície, el que no hi va és una putada. És una putada. Sí. Tu saps quina puta merda és pels precalvos Martí Ubeda Pel Domènech haver d'afrontar ser assenyalats per no posar-se pèls del cul a la closca? Saps el que és, Malena prodigiosa, veure com el teu destí s'esmicola? Saps el que és, queratinament, quedar-se sol en el món dels calvos? Ho saps o no ho saps, Martí? No ho sé. No ho saps. No ho sé, tio. No ho saps, Martí. No ho sé. Perquè aquí està el puto problema, saps? Que si la gent té la possibilitat de deixar de ser calvo, ho farà. I per tant hi haurà menys calvos, seran més assenyalats i sentiran moltíssima pressió per deixar de ser calvos. Es veuran obligats a anar a Turquia i impostar melenes temps ençà perdudes. Hòstia puta, si hi ha un problema al primer món és aquest. És aquest, tio. És aquest, i jo veig molta penya patir. Clar, com menys calvos hi ha, més estigma. Clar. Perquè com a mínim abans hi havia no una classe, però sembla tipus tens som legió. Som legió perquè no estic jo i els meus compatriotes... Ara no, ara ets calvo perquè no has anat a Turquia. Exacte. I és una responsabilitat, és com l'existencialisme, saps el matí, hòstia, soc lliure i escollo això, és com tipus, escollo ser calvo i és la puta angústia, l'angoixa aquesta metafísica. És una puta merda, tio. A Turquia... Martí Ubeda Pel Domènech. M'agrada molt això, m'agrada molt això. Doncs aquí està el puto problema, d'acord? Que si tens la possibilitat de deixar de ser calvo, ho faràs. I per tant hi haurà menys calvos. Això ja ho he dit, joder. És una mica... Et poso un símil, d'acord? És una mica quan no hi havia dentistes, d'acord? Vale. Tenir les dents podrides era una possibilitat, joder. No hi havia dentistes, però tens les dents podrides, joder. La puta, però apareixen els dentistes. Ara tots a córrer al dentista, joder. Ja no pots viure tranquil amb la puta boca feta caldo. Amb això sí que entenc una mica. Saps? Amb això em sento interpel·lat. Mira els yanquis, tio. Els yanquis tot tenen la dentadura perfecta, tio. És el que és a Hollywood, tio. Bueno, ja, pues jo què sé. És el que ens venen com la imatge. Vale, pues imagina... Pues joder, és la mateixa puta merda, saps? Tu has vist mai un president del govern calvo? Sí, tio. Qui? Guanyar Montilla. Més calvo que... President del govern espanyol, no de la puta merda aquesta que tenim nosaltres, home. T'ho has posat molt fàcil, tio. Estava allà a huevo, tio. Montilla, ja veus tu quin carisma. No dic que tingués carisma, però el tio estava més calvo que jo què sé, tio. En fi, tio. Era superfície lunar, allà. Es popularitzen el dentista i pues, ja no pots tenir la puta boca feta caldo i estar tranquil per la vida. Pues el mateix amb Turquia. D'acord? Vale. Doncs com a precalvo em preocupa perquè tot i que ma mare no és calva, d'acord? I ja hem dit que la calvície s'hereda per via materna. Certificat, o sigui, hi ha papers que ho han estudiat. S'hereda per via. Però no ho has sentit mai, com de la penya dient... No ho havia sentit mai, tio. La penya diu... No. És el més tonto de la història. Sí, però la penya ho diu, saps com... Jo a vegades he dit com em quedaré calvo i tal, i diuen, no, tranquil, això serà... El teu pare és calvo? I dic, sí. I diuen, no, però això serà per... Això és com... Això va per via materna. Però clar, no acabes de saber mai, perquè si sempre va per via materna no pots contrastar amb calvos mai. Eren els pares, tio. Eren els pares. Els pares. Doncs com a precalvo em preocupa, perquè tot i que ma mare no és calva, com ja he dit, d'acord? Tinc el cabell finet i entradetes i un dia, Déu no ho vulgui, hauré d'anar a Turquia per no ser l'únic calvo, d'acord? I si decideixo no anar a Turquia, no podré fer com els nostres pares i portar un sudapollisme descuidat fent-la del frare. Sinó que hauré de prendre molt el sol, d'acord? Deixar-me una barba tupida que no tinc, mantenir-me sempre en forma, aparentar ser més alt del que sóc i comprar-me un peluc enorme, vale? Un rellotge. Oh, tio. Jo entenc el teu drama, però també t'has de dir que, hòstia... Hauria de ser 20 dies, no, però mira, saps què et dic realment? Crec que series un calvo sexy, tio. I mira que he dit la condicional, utilitzat el condicional, no he dit seràs, he dit series.
Perquè tens, M'agrada això, m'agrada. perquè tens el rotllo Edward Norton a American History X, tio. Tens la... com es diu Què això? va, té la perilla? Tens la perilla, t'ho juro. Però perquè no em creix barba a un altre lloc, eh? No, però tens això, tio. Tens la perilla i series Soc condicional. baixet, tio. Som. Per això, però tu no et quedes calvo, cabron. Bueno, si et quedes calvo, tio... Espero que no. Jo em deixo el cabell llarg només, o sigui, en plan, perquè m'agrada per un cantó, però pensant, si algun dia em quedo calvo, ja arribarà. Aprofita. Aprofita, O sigui, tens raó. Pues, però sí que hi ha com aquest perfil de que si ets calvo has de ser moreno, alt, saps, portar rellotges molt grans i polseretes molt grans, saps? Si no hi ha com dos calvos. Aquest, tipus Vin Diesel, tipus la Roca Johnson, o com a... o la del Frare. Però és que el frare és un calvo tan complexat que no vol deixar anar dels últims vestigis de pèls solitaris que estan allà aguantant com uns puto herois. T'ho diré d'una altra manera. O ets la Roca Johnson o ets el López de Plats Bruts. I jo crec que tendeixo més al López de Plats Bruts. En essència, Ferran, en essència. Bueno, si fos Stalin, total, prohibiria els trasplantaments de cabells. Perquè no puc quedar-me sol en el món dels calvos. No tinc prous diners per anar a Turquia, i no sóc prou alt, prou guapo, prou moreno, ni prou barbut per ser un calvo amb dignitat. I molt menys tinc ganes de fotre'm un peluco descomunal i semblar un quarentón farlopero que li agrada fer triatlons i lligar amb jovenetes. No! Vale. Jo dic no! Digue'm no, Martí! Nosaltres no som d'eixe món. No vull ser calvo, però encara menys que els calvos no existeixin, perquè no vull ser l'únic calvo. No sé si has pillat com va el tema. Sí, a veure, crec que és entès i ho havies deixat força amunt, tio, força amunt. Cert, perdó. En fi, que si fos Stalin prohibiria els trasplantaments de cabell perquè les calves tornessin a brillar, com la del camarada Khrushchev, el general Timoshenko, o el gran camarada bolxevic Vladimir Ilich Lenin. Posar-se pèls públics al puto cap és un insult al camarada Lenin. És dir-li que tenia defectes. Mai! És alta traïció! Sacrilegi! A més, Stalin no passava que s'insultés així el pare de la pàtria soviètica. On s'ha vist això? On s'has vist? Ara cantem tots junts. Amunt els calvos de la terra, amunt els qui no tenen polls, els pèls per l'estrès són vençuts. S'acosta el vell temps de la calma, és la lluita darrere, agrupem-nos germans, Turquia serà la pàtria dels traïdors. Vinga, un pis! Un pis! Amunt els calvos de la terra, amunt els qui no tenen polls, els pèls per l'estrès són vençuts, s'acosta el vell temps de la calva. En fi. M'encanta, tio, hòstia. I passem als consells financers. Let's go, baby. És ben sabut que estem a l'era de la digitalització, definida per una compulsió per convertir eines i estratègies que funcionen en estranys enginys que dificulten la vida pràctica però que són molt blanques, estètiques i necessiten energia elèctrica, sobretot això últim. Per exemple, la substitució de les claus de tota la vida per panys dissenyats per ser oberts amb el mòbil. No sé si això ho has vist, però ara ja han inventat... Sí, ho he vist. Fantàstic. O sigui, claus que van amb el mòbil. Sí, hi ha anuncis fent conya d'això. Podríem dir, per tant, que l'era de la digitalització consisteix en agafar coses que ja funcionen i transformar-les estúpidament per tal de seguir generant beneficis. Els serveis informatius d'aquesta casa han descobert, però, que el moviment de l'era digital no és només de bé cap a mal, sinó que a vegades s'agafen coses que funcionen i es converteixen en coses que... Espera, que funcionen?
Efectivament, en coses que tampoc funcionen. Vale. Estava preocupat. Sí. Estava preocupat. Com, per exemple, els pesos argentins digitals, d'acord? Una moneda argentina, o sigui, els pesos, però digitals. Això existeix? Ara en parlaré de la fundació d'aquesta enorme enginy tecnològic. Vale. Endavant. Il·lumina'm. Carlos María de los Santos, aka Salamartí amb alopècia d'Argentina, d'acord? És calvo. Aquesta secció va de calbs, Turquia, etc. Solidaritat. És el president de la Fundació Inclusiva Productiva, d'acord? I ha presentat un projecte al govern d'Argentina per tal de substituir els pesos argentins per pesos argentins digitals. És a dir, un exemple d'agafar una cosa que no funciona i convertir-la en una cosa que tampoc funciona. D'acord? La substitució de la moneda física per una moneda completament digital suposaria, segons el propi de los Santos, la desaparició de la ja històrica i perpètua inflació argentina. Segons ell mateix ha declarat, això es podria solucionar fins i tot baixant impostos i sense fer ajustos. Clar, Fijo. O sigui, si s'havien de pujar impostos, no es fa directament. Era evident. Encara que funcioni, si s'han de pujar impostos, no es fa. Doncs des d'aquesta casa hem pogut recollir opinions a favor i en contra d'aquesta mesura. Agustín Torres, que té una botiqueta de caviures a Buenos Aires, ha expressat el següent. Y bueno, qué sé yo, al menos la inflación está descontrolada, ¿viste? No me reventará la caja de billetes, ¿sabes? En un sentit completament oposat, Alberto Ancín, aficionat del Boca Juniors, ha comentat de manera totalment pacífica. Cementerio de shampoo, tobogán de piojo, la concha de tu hermana, boludo, sos retrasado mental, pelotudo, cabeza de rodilla, cementerio de peines, flequillo de carne, morite, hijo de puta. Sos un cáncer, sos peor que un cáncer. Si al cáncer le dicen, ¿tenés Carlos María de los Santos? Se deprime y se suicida para no sufrir. Ni Hitler le hizo tanto mal a la vida. Opinions moderadíssimes. Moderades. Mentrestant, el dòlar ha patit una caiguda del 0,75%. El que ha fet que pugés l'or i altres metalls preciosos que serveixen com a reserva quan els rendiments baixen. L'euro, en canvi, ha experimentat una petita pujada del 0,44%. A la nostra estimada i veïna... Estimadíssima, sisplau, cantem la marsellesa? Sí, cantem-la. I veïna França ha caigut la collita del girassol en unes 1,7 tonelades aquest en 2022, causada sens dubte per l'encariment del petroli, les sequeres i un sobtat canvi, sobretot això últim, un sobtat canvi en els gustos culinaris tradicionalment nefastos dels francesos, que s'han passat en massa a l'oli d'oliva verge extra des que aquest mateix estiu van descobrir que un paleto de Kansas pensava que l'oli d'oliva verge extra era una cosa superfrancesa, com els croissants, el pa, el formatge i la pedanteria. M'olora això de la collita de girassols, m'olora que té a veure amb la palla, no? Té a veure. Sí, té a veure. Doncs, bueno, de fet, la pedanteria sí que és francesa, però la resta de coses no són franceses. Ja, bueno... Bueno, en fi, el fet que John III Smith, ho he dit en castellà, no sé per què, John III Smith... Que diu existeix o és...? No, és el yankee aquest. Vale. És a dir, és un paleto de Kansas... Sí, m'he sabia. Que s'ha pensat que l'oli... O sigui, ell creu molt fermament que l'oli d'oliva verge extra és una cosa francesa, d'acord? Doncs el fet que aquest John Palito Smith hagi pensat que l'oli d'oliva és típicament francès, obviant per complet a tots els països del sud d'Europa, ha fet pensar als francesos que se'n podien apropiar sense problemes i ja està, com els croissants, que són austríacs, o com el pa, que és universal. D'acord? I que si algú notés ja farien veure que no els entenen i a cagar, no? Evidentment, la crisi dels girassols de França ha tingut un impacte, això que deies, Martí, aquí és on vull arribar, que encara és difícil de mesurar en el preu de la palla, que com tots bé sabem és el pal de paller, mai millor dit, de l'economia mundial. Des d'aquest programa hem volgut portar veus que reflectissin un punt de vista ampli i variat sobre la qüestió, preguntant experts econòmics de diversa ideologia. Sisplau, jo tinc ganes de saber. Sí, ara hem portat... gent brillant, Hem consultat a Gonzalo Bernardos, d'acord? Professor titular d'Economia de la UB i brillant orador. Vaya subnormal, No, que va... Ja veuràs que no, Vale, aviam. Què ha dit? Ja veuràs que s'entén molt. I brillant orador ens ha dit el següent. Pere Aragonès no ha dit ni una línia sensata que digui com recuperar el preu de la palla. És increïble el que n'hi ha en aquest país. Moltes vegades el que es compra no és el que sembla, però n'hi ha que anar en compte. Insisteixo, hi ha que sempre mirar el preu de la palla, per si té part de falsedat o és verídic. Els nostres experts no han pogut contrastar les afirmacions de Bernardos, però sí que us podem confirmar que 14 filòlegs catalans han estat ingressats a la UCI amb símptomes convulsius.
m'estranya. Fonts properes de l'Hospital de Sant Pau ens comuniquen que un dels pacients cridava l'olor agònic: el català mort, el català mort! És que, joder, no m'estranya gens, tio. I per l'altra banda de l'espectre ideològic hem consultat a Pau Llong, el calvo de la CUP. Avui va de calvos. Bueno, el calvo de la CUP, hi ha molts calvos a la CUP. El calvo que també és rapero, vale? Sí. El que també és alt. Vale. Sí, el que és guenyo també. Sí. Vale? Consultat pel preu de la palla, ha dit el següent: el valor és el temps de treball necessari per produir una mercaderia, yo. Per tant, sí, és que és rapero. Per tant, el valor de la palla és producte del treball humà, yo. Treball abstracte pel que fa al valor i concret pel que fa al valor d'ús, yo. Tanmateix, cal tenir en compte que els dos aspectes del treball queden unificats en l'acte unitari del treball. Yo? És precisament el doble de caràcter del treball el que fa que l'augment de les forces productives, és a dir, l'augment en la producció de valors d'ús, comporti la disminució de la magnitud de valor d'aquesta massa total augmentada. La relació inversa entre la força productiva i la magnitud de valor mostra clarament la contradicció inherent del sistema capitalista. El preu, en canvi, és la forma en què aquest valor s'expressa. El nostre reporter, davant d'aquestes declaracions tan clarificadores, ha tornat a preguntar a Llong pel preu de la palla. Ah, ni puta idea, ha dit. Ja, però, o sigui, hòstia puta, Ferran, tio. Aviam, quin és el puto preu de la palla, joder? A veure què ens diuen els nostres assessors. Hòstia puta, Martí. Sembla que la palla va cara. La palla va cara! Sempre. Segueu arran, que la palla va cara. Segueu arran, segueu arran, segueu arran, segueu arran, segueu arran, segueu arran.